Estem fent un bumèter que serveix per medir el so del que tenim, posarem un micro i llavors medirà el so i les llums aniran pujant i baixant segons el so que hi hagi i el volum que tingui. I nosaltres pues, ara hem estat fent les soldadures amb els cables i hem soldat amb el soldador que tenim aquí i hem anat enjuntant els cables. I llavors després, per comprovar que funciona bé, amb el voltímetre, col·loquem els dos cables aquí i llavors anem posant aquest cable aquí i llavors ja en els altres cables anem comprovant i les llums comprovem que se'n van encenent. Si alguna no funciona vol dir que està fosa. Hem imprès això, que és la tapa exterior, i llavors després imprimirem la tapa de darrere i aquí posarem això amb els cables i tot i llavors pues, tindrem el voltímetre que aniran pujant i baixant els colors dels LEDs. Li posarem com una mena de micro que, i llavors quan escolti el so pujaran i baixaran els LEDs. M'ho estic passant molt bé i m'està agradant molt i crec que podria ser una opció de cara a quan sigui més gran poder-ho estudiar. I jo això encara no ho havia treballat a l'escola, tot just comencem l'any que ve i no havia tingut mai contacte amb la tecnologia i ara crec que això pot ser un pas per l'any que ve poder continuar i millorar per l'escola. Durant el casal estem fent un bumèter i hem utilitzat el soldador per fer les connexions perquè soldin les coses, o sigui, amb l'estany, i si ens sortia malament doncs agafàvem el de soldador, el ficàvem cap endins, amb el soldador ho posàvem calent, llavors això absorbia i quan li donaves aquí es queia l'estany i ja podies tornar a fer bé la soldadura. I amb el nanes netejàvem el soldador. Amb el voltímetre comprovem si les connexions estan ben fetes i si estan ben fetes s'haurien d'encendre les llums, les diferents llums. Per exemple, aquesta blava també, aquesta, les blanques, les grogues, per exemple. Les verdes també i totes les altres. Si estan bé, doncs s'haurien d'encendre i si no, doncs tens que tornar a fer-les perquè es puguin encendre. I això és una comprovació per veure si està ben fet i si no està ben fet és perquè no l'has soldat bé. El casal m'agrada molt perquè és una cosa que a mi m'entusiasma, la tecnologia sempre m'ha agradat. I mai havia provat a fer un casal de tecnologia i he après moltes coses, com soldar, comprovar si tot està bé, si les connexions estan ben fetes, i la veritat és que m'agradaria dedicar-me a la tecnologia de gran.